Soy la Marcelina Gómez, tinc 70 anys i participo al grup de lectura fàcil a la Biblioteca del Nord de Sabadell, llegint llibres en català. I l'activitat està organitzada pel CNAL. De tots els llibres que han llegit aquest any, el que m'ha agradat més ha sigut Leyendas argentinas de Carlos Clavero. Tal com el seu nom diu, el llibre és un recull de relats curts basat en llegendes i històries dels pobles primitius de l'Argentina. M'ha sigut molt gratificant llegir-lo perquè va transportar a temps molt llunyans i primitius. M'ha resultat gratificant, somiador i divertit a la vegada. Sincerament, us recomano aquest llibre si voleu continuar mantenint l'alegria dels infants. Segur que us agradarà.